Hola, bon dia. Tenim aquí, us presento a la Bet López, de segon de batxillerat, B, de l'Ins d'Auro, i llavors és aquí perquè ha quedat finalista d'un premi literari que es diu Premi de Narrativa Jove del Bages, i ella ha escrit un relat que té el títol de Motiu de vida i mort. I llavors, m'agradaria que ella expliqués com se li va acudir la idea, de què va aquest relat, a veure com va sorgir aquest projecte. Doncs la inspiració sorgeix de... Jo vaig créixer escoltant històries de la guerra per part de la meva àvia, que el seu pare va anar a la guerra i sempre em parlava molt bé, amb molt carinyo, molta tendresa, i de fet guarda moltes de les cartes que enviava la seva mare. Això a mi sempre em va semblar molt dolç, un cert caire melancòlic, tot i ser... La guerra sempre provoca moltes desgràcies, però també hi ha aquesta vessant romàntica d'ostres. Ella estava a una trinxera, però tot i així trobava 5 minuts, 2 minuts al dia per dedicar-li unes paraules d'amor a la seva dona. A mi això sempre em va semblar molt inspirador de petita, i com que he anat creixent amb aquesta influència, vaig decidir abocar-ho tot en un únic relat. I això que m'has comentat abans, del títol, com vas posar el títol i per què? Explica'm una mica. Vaig posar el títol al final de l'escrit i el títol es deu a que tracta sobre una dona que té una mena de ritual que consisteix en llegir les cartes que el seu marit li enviava, l'amor de la seva vida, dit poèticament, li enviava quan estava a la guerra. Llavors ella cada nit les llegeix fins que es queda dormida. Llavors, clar, ella és com el moment més feliç del seu dia, és la seva raó de viure, d'aquí ve el motiu de vida. Però com que l'escrit va evolucionant, s'explica d'una manera molt poètica com la dona al final mor, però ho fa acompanyada del seu gran amor, i és una mort bastant poètica. Ai, que bonic. I llavors els personatges, que hi ha? Un personatge principal que és... El personatge principal és la viuda, que es diu Helena. Ella és la protagonista, s'explica en tot moment com se sent, de fet es basa en això. Els sentiments d'ella es veuen molt reflectits en el paisatge al llarg de l'escrit, i el segon protagonista, que de fet no parla, només apareix al final de tot, el desenllaç del text, seria el seu gran amor, que tot i no interactuar juga un paper molt important perquè és el que se l'emporta, és la metàfora de que junts se'n van mar endins i decideixen no tornar i acabar la seva vida o començar la seva mort junts. Ah, molt bé. I llavors, i el teu estil, quin estil? Per dir, és un relat, però què? Novel·la romàntica, novel·la de guerra, un relat de... No m'identifico amb un tipus de novel·la, és només que jo quan escric no puc dir que escric el que sento perquè, òbviament, jo no he viscut una guerra, però el que faig és empatitzar amb la gent que sé que ho ha viscut, i a partir d'aquí m'agrada molt expressar-ho poèticament. Jugo molt amb metàfores, altres recursos literaris que des del meu punt de vista enriqueixen molt el text i també li donen una sensació de proximitat. Jo el que vull és acostar-me al lector i intentar fer-li sentir el que jo he sentit quan l'escrivia. Molt bé, no sé, se m'acudeix moltes coses, però què més voldries dir? Perquè tu, quan llegeixes, quin llibre? Me recordo que primer van fer recomanacions de llibres de Sant Jordi, però jo vaig pensar que tenies molt... Vull dir, que t'agrada tot, o hi ha alguna cosa, algun gènere que t'agrada més? Des de petita he llegit de tot, des dels Jerónimo Stilton, quan vaig començar a llegir. Quan vaig ser més gran vaig començar a llegir, per exemple, Harry Potter, que això em va ajudar molt a entendre com es podia desenvolupar un personatge, veure com podia anar canviant. També el fet de plasmar imatges escrites, paisatges espectaculars, de més. Després em vaig anar adentrant en el que és la literatura fantàstica, per exemple, La història interminable. Després també m'agrada molt Jules Verne, El senyor dels anells, tot el que és la literatura fantàstica m'agrada molt, també alguna novel·la romàntica, novel·les històriques, per exemple, La ladrona de libros. És un llibre que és bastant dur, però a mi m'agrada molt. Tu ets d'aquelles que tenen un llibre per riure, un llibre per plorar, un llibre per la nit, un llibre per al cap de setmana? Sí, la veritat és que sí. Crec que hi ha un llibre adequat per cada ocasió.
O sigui, jo no dic que, ostres, avui estic contenta, doncs començo un llibre, demà estic trista, en començo un altre. És simplement que és més aviat guiar-se per sensacions. A mi, si més no, sé que no s'ha de jutjar un llibre per la seva portada, però hi ha llibres que ja llegeixes la part de darrere i ja et fas una idea del que veuràs. Llavors, a partir d'aquí, doncs, per exemple, m'estic llegint ara mateix, com es diu aquest llibre? Ara no em sortirà. Bueno, per exemple, Romeu i Julieta, m'estic llegint un llibre que és d'aquests de triar la teva pròpia novel·la, una novel·la d'opcions que va saltant. És la primera que llegeixo d'aquest estil, i aquí es veu, per exemple, això que m'has dit, que hi ha diferents tipus de segons de com et sentis, diferents tipus de novel·la. Sí. Per exemple, dies que estic més contenta, inconscientment ja trio les opcions que jo crec que donaran un final feliç, i dies que estic més melancòlica, doncs potser els acabo matant els dos sense voler. Ara que has parlat de portada, el teu relat té portada? No, no té portada. I si posessis una portada, quina posaries? Posaria potser un paisatge de mar, que bueno, jo vaig néixer a Gavà, al costat de Barcelona, i jo he crescut a la vora del mar, i per mi és el paisatge més maco que puc arribar a imaginar-me. Per tant, seria una platja deserta, d'aigües cristal·lines, amb el sol al fons i una silueta, bueno, dos siluetes agafades de la mà, caminant mar endins. Ai, molt bé, molt bonic. I perquè no es faci ja molt llarg, què li diries tu a algú que té, no sé, una petita intenció d'escriure alguna cosa? Jo diria que no s'ho pensés dos cops, que no cal fer-ho tot en un dia, però que si un dia t'il·lumines i tens una bona idea, ostres, escriu-la. I si demà t'ho tornes a llegir, doncs continua-ho. I ves fent a poc, i sobretot deixa't fluir. I si l'endemà llegeixes una cosa que ja no t'agrada, doncs la tatxes, no passa res. Al final, escriure per mi almenys és una manera d'expressar-me. Llavors, per mi la millor manera de fer-ho és no dubtar a l'hora d'escriure, agafar el bolígraf, el llapis amb força i passar-s'ho bé. Molt bé, Bet. Felicitats. Moltes gràcies.